Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Hem de començar el programa perquè el Carlos té pressa. Tinc pressa. Té molta pressa de marxar, vale? Sí, Llavors potser aquest capítol és més curt que Potser l'altre. marxa mig capítol, no ho sabem. Però seria innovar en el O format. podem fer el programa a 1.25 o a 1.50, com els àudios de WhatsApp. Podem fer-lo més ràpid. Mare meva. No, eh? No cal. No ens Tenim agrada. temps, però que no ens encantem. Jo només dic això. No ens encantem. Aquest el farem una mica més curtet que És que l'altre. algun dia, si no, acabarem fent el programa jo amb el mòbil enganxat al casco i des de la moto. Perquè... Algun dia, no sé Carlos, llegar. m'haurem de fer el programa des de l'hospital perquè t'haurà agafat un no, Harry. calla, que em fa mal rotllo. No, que fusta! Que fusta, nen! Bueno, seguim menjant xurros, per cert. Sí, perquè... Xurros de l'Àlex Llopis. Perquè Sí, ja heu vam escoltat començar el programa anterior. exacte. Ha sonat molt malament, això. Està bé. Jo vaig com 2 minutets tard avui de Sí. tot, De fet, aquí Vull dir- està l'Àlex encara a la taula i Sí. aquí seguim menjant xurros. Ve a ser la referència en el programa anterior. L'única diferència és que està una miqueta més freda la xocolata que abans. Sí, però no passa res. Més espessa, però bueno. També és veritat. Vols anar al gra ja, o- Sí, jo per mi, Som-hi, va. A veure, avui parlarem de... Corgasm. Un corgasm és un orgasme que es produeix mentre fas un exercici o un entrenament bàsic. Quan s'utilitzen els músculs per estabilitzar el nucli, també es poden acabar contraient els músculs del sòl pèlvic, que poden ser essencials per aconseguir l'orgasme. Alguna vegada heu tingut un corgasm? A veure, veure. amb prou feines he tingut un orgasme, hauré tingut un corgasme, Prou saps? feines faig esport. Aquesta és l'altra. Com per sobre tenir un orgasme fent esport. Ni follo ni faig esport, o sigui que tot molt malament. Jo no conec a ningú que li hagi passat, però em sembla un tema fascinant. Però clar, té lògica. Puc entendre per què passa. És a dir... Sí, perquè... No sé com dir-ho, però o sigui, algun tipus de moviments i coses que he llegit que s'han de fer... Uipa. que s'han de fer... Que s'han de fer o que poden ajudar o no sé què, els puc entendre que potser els he posat en pràctica en alguna situació, però... Implica fer exercici amb la genitàlia i no estic dient... No, es Tu pots refereix estar més- fent peses amb un braç i tenir un orgasme? O no? O implica que hi a hagi veure, moviments... Segurament és fer Poder podria. HIIT i aquestes coses que has de rebentar-te exercici, no? Poder podries, en plan... És que hi ha moltes coses a explicar aquí, Pues però vinga, a per això veure... estem. A veure, anem per parts, perquè jo m'he llegit un article sobre... que va molt ben explicadet, Molt bé, vale? doncs endavant. Això, primer, per començar, això ja fa... O sigui, des dels mitjans del segle XX que ja se'n parla. Vale? Del segle 1950. Exactament. És que a vegades va bé perquè jo em desoriento una mica amb els veus, segles. fue descrito por primera vez en 1953 por el sexólogo Alfred Kinsey en su libro Sexual Behavior in the Human Female. In the Human Female, o sigui... The Human Female. Sí que és cert que es diu que pot passar més sovint en les dones, però perquè també estem més acostumades a fer servir el sòl pèlvic que els homes, i perquè també els homes la major part de l'estimulació sexual és exterior. Exacte. Tot i que els homes que asseguren que ho han notat ha sigut per l'estimulació de la pròstata, que se diu que és el punt G dels homes. Quin exercici estàs fent per estimular la pròstata? El botonet. A veure, la pròstata està on està, és a dir, si tu estimules els gest músculs del sòl pèlvic... de la Gemma ha sigut com Sí. to me, amb el dit índex fent així. Bueno, és el que et fa el senyor que et mira el recte, no? Jo m'imagino, per Com se exemple, diu allò? fent ciclisme, perquè estàs Se diu? allà al Perineu, no? Ah, sí, exacte. El Perineu és una paraula que m'agrada molt, i la volia dir, i ja està. No, però No, el Perineu surt és el que per hi ha aquí, el entre Perineu. els genitals És el que i hi ha entre l'anus. Espanya i França, el Perineu. I fins aquí el programa. Marxo, ja està. Posa-li un sorollet d'aquests. No està Quin era? No Ah, estan posat. connectats, Joder. catxis. Bueno, atenció, però clar, aquest llibre està escrit el 1953, aquest senyor. Sí. I aquí han citat... Torna a dir el nom del senyor. Alfred Kinsey. Ah, bueno, pensava que era més complicat, no sé per què. No, és el nom del llibre, el que t'ha semblat això. complicat. Citen una frase del llibre que diu així: algunos niños y niñas, atenció, niños y niñas, no Niños. personas, ¿vale? Reaccionan hasta el punto del orgasmo cuando se suben a un poste o una cuerda, o se apoyan en una barra o algún otro soporte. O sigui,
La descripció és Però vaguíssima. és veritat que Però és els nens petits... posició de rascar els genitals en alguna Exacte, banda. hi ha frotis. A vegades Hi ha frotis. hi ha al sofà o a pàrvols, veus que no sé si arriben a l'orgasme, però sí que... Bueno, es tenen- deu notar els alguna agrada cosa. i Gustillo, hi no ha tenen gustillo. el tema tabú de... Bueno, pues estic aquí, a gusto, contra mi cojín. De fet, jo conec alguns professors i professors de primària que hi ha moltes nenes, sobretot, que es refreguen contra la cadira o alguna... Sí, es veu A que tope amb aquestes nenes. Però perquè és curiositat... O a vegades no... també perquè pica. Bueno, És clar, com no, que- però en el sentit que fa gustillo, no? I llavors, pues, per què no fer-ho, no? Exacte, i no tenen el tabú de, ui, no... Tampoc saben el que estan fent, vull Van dir... fent. Pues el mateix amb la gent que fa és com body quan et pump. pica i et rasques i no t'has gustit res ni et vas rascant més parts del cos perquè llavors, saps? Pues és el mateix. Però arribant a l'orgasme. Sí, exacte. Bueno, no sé on he llegit també que pots arribar a l'orgasme sense fer res del pal, relaxant-te i respirant profundament. O sigui, això ja és en plan, a veure, què m'estàs explicant? Això és vendre fum, també? La Una gent que diu, una he miqueta. arribat a l'orgasme sense Una fer res. miqueta. Mentida. Volen Però destrossar bueno. a Satisfyer, i això sí que no. És la competència de Satisfyer, no? Bueno, el que diu, per dir dades, perquè jo què sé, perquè sempre està bé, es veu que l'estudi més recent, bueno, un dels més recents que s'ha fet és de fa 9 anys, del 2011, i es veu que de 530 participants... Estem a 2021, a 2011 fa 10, eh? Pues No, vull rigor. No, perquè l'article posa hace 9 anys, pues, vol dir que està Això vol dir escrit que l'any l'article- passat. Ara. Que 530 participants d'aquest estudi, que eren d'entre 18 i 63 anys, que no estem parlant de que és una cosa... I homes i dones, perquè Sí, he vist sí. molt article referit a, no sé per què, però buscant una mica d'informació, era com Mujer Hoy o Sí. moltes revistes de dones, o molts articles com de dones, però també pot passar en homes, dius? Sí, no, en realitat és el que... O sigui, no me'n recordo. És que tinc 2 articles, un en anglès i un en castellà, i ja no sé quin és quin, però sí que molts també són homes que ho diuen, que Pot ser però que que sí. diuen això, que és quan és més estimulació d'això, del perineu i de la... Estàvem amb l'estudi aquest, 500 no sé quantes persones... 530 persones que van participar. Diu que 246 afirmen haver tingut plaer sexual durant una sessió esportiva i 126 d'aquestes que asseguren haver arribat al clímax, que això ja em sembla És molt bèstia. loquíssimo. Però això pot ser que sigui un esquema que hagi fet DIR perquè la gent vagi més a fer esport. També Bueno, t'ho dic. hi ha diferents... Gau, dir, què em passa avui? No, Hòstia, Carlos, prou, per favor. Bueno, anem per parts, com he dit. Com passa? O sigui, per què passa? Vaig a traduir-ho directament de l'anglès, Endavant. així a mano alçada, o sigui que a veure què passa. Els científics no tenen massa clar per què passa el corgasm. O sigui, corgasm ve de cor, que és nucli, i orgasm, que és orgasme. Vale? Molt bé. Amigo. El cor, o sigui, se li diu quan es fa exercici d'aquest d'enfortir l'esquena, les abdominals, en plan... Exercicis que aguanten el tors, no fer peses de braços o fer cames o aquestes coses. Vale? Bla, bla, bla. Bueno, que podria ser que a vegades fos degut a tenir els músculs cansats. Com agulletes, diguem. Bueno, crec que és més aviat quan estàs fent l'exercici Vale. que ja quan portes un rato fent-lo, diguéssim, que estàs com... Fatiga abdominal o dels músculs del sòl pèlvic. És com si et passes a l'exercici, arribes a l'orgasme, no? O sigui, és com l'objectiu de... Per això no n'he tingut mai cap jo, perquè no faig mai prou. No arribo a tope. Bueno, que també pot dependre de l'estat emocional, o sigui que... un desastre. Si vas on fire... Jo anava llegint i pensava, no passarà. No passarà mai. No saps, clar, no saps si et passarà mai perquè no vas on fire per la vida, no? I una cosa que està bastant bé, que diu l'article aquest, és que una cosa que sí que saben els científics és que no depèn del que estiguis pensant, és a dir, no vol dir que hagis de tenir pensaments sexuals o fantasies o el que sigui en aquell moment, tot i que pot ajudar, òbviament, i que és o sigui, estan considerats, el concepte d'orgasme està considerat asexual per natura, perquè, clar, estàs tenint un orgasme
sense necessitat ni tan sols d'autoestimulació. Però això es podria ser com una filia, també. I una persona que té una filia no és asexual, no? Bueno, això ja entra en un bucle aquí. Buf, Però a mi, de tota manera, em sorprèn molt perquè de 530, quantes deies que havien 200 i pico. 246. I 100 i pico? O sigui, la meitat. Però jo he anat al gimnàs, no molt, tampoc, però he anat algunes vegades i no veus algú que queda com ai, i que es corri. Hi ha molts nois que aixequen peses que estan cridant tota l'estona. Exacte. Vull dir que no saps si aquí hi ha alguna pol·lució De fet, espontània. Lo següent que diu l'article és que jo ho vaig dient per si algú està pensant, jo no he tingut mai algun. Que ens ho faci saber, sobretot, escriviu-nos a escriviu-nos a les xarxes, volem saber-ho. Però en públic, o sigui, al comentari, digueu, jo he tingut... User 1, 2, 3, 4, 5. Es veu que per una dona un orgasm és similar a... Aquí fica deep vaginal orgasm, o sigui, un orgasme vaginal profund, entenem que sí, tot i que pot ser que no sigui tan intens com en aquest cas, però que fa una sensació... O sigui que no... Perdó, és que m'ho estic fent aquí... Està fent la traducció. Traducció del moment. Que no és tan... No fa tantes com pessigolletes com l'orgasme normal. Clar, té lògica. A veure, the real deal no passa al gimnàs, exacte. suposo. I que això, que pels homes pot ser similar a un orgasme prostàtic, suposo que es deu dir això, o sigui, de pròstata, que es veu que són... Això potser us interessa, que duren més i són més intensos. Més intensos. Només us ho dic. Apuntat queda. I que a més la sensació es pot expandir per tot el cos i que és possible ejacular. És a dir... Liada, també, Que tot i que no és una estimulació del penis en si, pots ejacular igualment. Clar. Per tant... O sigui, no ejaculació amb el penis tou. Imagina't, quin desastre. Hòstia. Vale. Bueno, I llavors, coses que es poden fer. Bueno, exercicis que es poden fer per arribar a l'orgasme. En plan, aquí diu, si estàs interessat en tenir un orgasm, pots considerar fer aquest tipus de moviments a la teva rutina d'esport. Vinga. I estan tots en anglès. I no sé Jordan! No, aixecament de cames, aixecament de genolls, hip thrusts, que deu ser com... Bueno, moure les caderes, ¿vale? Squats, que són... Sentadilles. Sentadilles. No sé què vol dir això. Ah, sí, o sigui, estirat a terra amb les cames rectes cap amunt, o sigui, en forma de L, ¿vale? I aixecar la pelvis. Com quan t'acabes de marejar? Com si és la pose que has de fer quan et mareges? Sí, però a saco d'aixecades les cames, no només una mica. I quan les tens aixecades has de fer un aixecament de pelvis, saps? Això jo ho feia de petita molt, que m'aixecava així. Vaja. El que dèiem del frotis. No havia notat mai res, no. La planxa, pujar per una corda o per un pal, un pol. Jo m'estic cansant, ja? Sí. Abdominals, les chin-ups, que és allò que et poses estirat a terra de panxa per avall i has d'aixecar com el pectoral i la barbeta. Sí. I l'altre no sé com es tradueix. Molt bé. Jo tenia una pregunta. I per homes hi ha menys coses a fer, també us ho dic. Bueno, ja està bé que per una vegada les dones tingueu més coses. Sí, no? Bueno, però vol dir que hem de fer molts exercicis per tenir-lo, també. Ja, és veritat. I també que pot ser, és una mica més violent amb els homes. No ho sé. Si erectes, és una mica més violent. Però jo volia... És injust, perquè què passa al revés? Si, tenint orgasmes, fas exercici. Això no és orgasm, però que és veritat que a vegades tenint sexe es tenen agulletes el dia següent. I d'això no se'n parla. Això sí. Bueno, si vols t'ho explico jo. D'això no se'n parla. Ho faig tan poquet que quan... mare meva... Sí, perquè a més s'exerciten músculs que normalment no exercites. Clar, fas moviments que normalment no estàs fent quan vas pel carrer. Si no series un pervertit. Llavors també, mirant-me coses d'aquest tema, jo no sabia si al revés, si fer exercici per haver follat també és orgasm. No ho seria, no? Entenc? No, perquè tu has d'arribar a l'orgasme. O sigui, el concepte és arribar a l'orgasme fent exercici, exacte. Vale. Ok. No. Sí, és que no sé com descriure el que estàs dient tu. M'aposto pasta que hi ha gent
com loquíssimos del tema exercici físic que aprofiten el follar. Clar. Que m'imagino una parella de molt fit. Aprofiten per follar, per dir, bueno, pues te levanto un par de veces i ja som convalida. Al Kama Sutra probablement acabes suadíssim Allà, i amb unes agujetes. A mig, no sé, pose de dalt, pues, jo faig una Amb mica unes d'abdominals. amb unes ja peses, està. no? Perquè en aquell moment del fervor de la batalla no entren bé. Jo Bueno, crec, unes fent abdominals. squats, no? Ja que estàs pujant... Ja que estàs... Fent sentadilles, és probable- és un exercici. És probable que fent esport... Bueno, és probable, no, és bastant segur, no sé on ho he llegit i ara no ho trobaré, que les dones segreguem el mateix... les mateixes hormones o no sé què quan fem una cosa i l'altra o alguna així. vale. O sigui que realment quan fa sexe i quan fa... Com que actives ho he la mateixa llegit. part del cervell, diguem. Sí, però és que ara no ho trobaré, però en plan Bueno, que les dones, no sé què, et creiem. segreguen endorfines i dopamina, jo què sé, una puta merda d'aquestes. Endorfines i dopamina. Ciència a problemes del primer món. Sí. Mira, ho he trobat. Ah, Epa! A veure, Això les m'encanta aquests tècniques- moments en els que la Gemma diu, no, Bla, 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 no, bla. amiga, eso no computa como podcast. Las técnicas que favorezcan al entrenamiento de los músculos pelvianos, incluso ejercicios físicos, pueden disparar el orgasmo, sobre todo si se acompañan de fantasías o de factores externos como la música y las relaciones interpersonales interpersonales e internos, como el aumento de la dopamina, oxitocina i endorfines, que és el que se segrega Clar. quan fas sexe i, teòricament, esport. Sí, que ho pots forçar si t'imagines coses o si portes material audiovisual al Sí, però gimnàs. sincerament, tenint el Satisfyer, per què cony he de forçar jo aquí fent També. sentadilles per tenir un puto Sí, orgasme? És que no sé què molt malalta, és dir-te. que jo això m'ho imagino, de gent de... Ja que estamos, pues faré un parell de Aprovechar. faccions. Hi ha molta gent que aprofita molt el temps, no? Aquesta gent que s'aixeca a les 5 del matí per meditar i després se'n va a treballar i després aprofiten el migdia per sortir a córrer. Aquesta Oh, quin gent fàstic de penya, segur que van tio. al gimnàs pensant ara és que no tinc més temps per córrer, em vaig al gimnàs. Jo avui... jo... No? També... Sí, però ho hauries d'haver marcat una mica més, perquè, clar, tinc més temps per córrer, me'n vaig al gimnàs i llavors dic... Córrer, Sí. Bueno, no sé. Perdó per posar-vos aquesta imatge. No, En fi, i No, això... jo volia també una altra I aquesta persona inverteix en bitcoins. Va, ja està. Segur, a més. Probablement. ¿Quieres ser tu propio jefe? Vaya És aquesta subnormal. persona. Jo volia obrir una mica la perspectiva de perquè hi ha gent gran que també fa esport. Jo Sí. m'imagino a les trobades de sardanistes, per exemple, d'aquestes que es fan al pas a la catedral, que la gent deixa les coses bolsitos al mig. Doncs els iaios o gent de mitjana edat tirant a gran, anar fent saltets i que potser algun arriba hi ha gent potser que- hi ha corgues hi ha gent que s'hi fica molt, en aquests nuclis. Si mires la cara d'algunes persones, estan com... No saps si és com estan estimant la pàtria Estan o... comptant, probablement. O Perquè estan les sardanes és Estan de- comptant orgasmes. No, a la sardana Un, dos, s'ha de comptar, perquè això és molt complicat, la sardana, eh? Que el meu... Pau, oi que després posaràs sardana en aquest tros? Després Va. posaràs la sardana a post-pom. Ja me'n Gràcies. recordaré, no ho sabem. Apunta tu, ara. Apunta. No m'ho apuntaré, Volem perquè una així tindrà sardana més. aquí de... Ei, hola, sóc el Pau del futur, trencant la màgia del podcast gravat a la llama. Estic editant el programa jo des de casa. La raó per la meva aparició ara mateix és perquè, hem d'allargar el programa. Ha quedat un programa curt, llavors anem a donar-li uns segons més en aquest episodi. I dos, perquè el Carlos ha demanat una sardana. Jo posaré la sardana. Quasi m'oblido de posar la sardana, he de dir, però al final no me n'he oblidat i posaré una sardana. Però en símbol de protesta no posaré una sardana normal, que és el que s'esperen el Carlos i la Gemma. Posaré una sardana que he trobat, que és preciosa. Llavors, com si fos això Ràdio Flashback, endavant la sardana. Estarà una estona sonant i la baixaré quan no sé, ja veurem quan la baixi. Potser la deixo fins al final, no crec. Però bueno, això és la Santa Spinheart, una remix de The Coders, que gaudiu de la sardana. Els meus pares ballaven sardanes, la meva germana també. Els meus pares ballaven sardanes i el meu pare era el que contava, és que era com el jefe del grup.
M'encanta I això. era el que comptava, no sé com se compta, però és com que hi ha... Comptar el pòquer, no? Com X. No, això era una No, cosa però que hi ha feia com al col·le. X moviments que s'han Catalans de de fer merda. perquè, si sabeu, les sardanes es comencen amb els braços abaixats, després i com caminant, després es fa com una mica de saltet, després es pugen els braços, no sé què, tot això... Estàs definint també una sessió de sexe. Sí, però tot això s'ha d'anar comptant i s'ha de saber quan s'ha de canviar. M'encantaria sardanistes comptant un polvo, saps? 1, 2, 3, canvio! Llargues! Exacte, les curtes ja... Molt bé. 4. Bueno, hem començat el programa parlant d'orgasmes i hem acabat... No sabíem que parlant acabaríem de parlant de sardanes. sardanes. Però quan has dit un grup de gent gran, m'he imaginat les iaies fent aquagym, també. M'ha fet bastanta gràcia. Bueno, allà l'aigua no és l'únic líquid que hi ha en aquella piscina. Recordem que la Gemma va anar a fer... que ho va dir. Com se'n recorda? Perquè ho vas dir en tiempo de podcast. Ah, vale. I, per Només cert, te'n recordes del que diem aquí, no? Aquest estiu el Carlos s'ha tornat a escoltar tots els programes. Sí, soc així de Hòstia, sí. fric. M'he escoltat els 20 programes de la temporada 1, me'ls vaig sentir sencers. I va fer crítica constructiva, cosa que està molt bé. Per I això després aquests diu que ha de programes estan marxar sortint molt corrents, millor. avui. Sí, exacte, bueno. Escoltar podcast no No tinc- implica no, gaire exacte. consum de temps. I recordo que vas explicar que vas anar a fer Sí. aquagym, no vas notar un plaer en l'ambient, no vas notar... No, de fet hi havia una senyora que deia que ella ficava cara d'esforç perquè el profe es pensés que feia alguna cosa, però en realitat estava més que surant, Això la potser senyora. també passa en el sexe, més del que ens pensem. Sí, Malauradament. potser no segur, ja t'ho Segur, dic, segur, ja t'ho sí, dic sí, jo. sí, sí. I bueno, res, per acabar, si voleu, això que us anava a dir, en plan, según el especialista, em fa molta gràcia, que està especialista. en singular, La web es diu Infobay. Infobay, Per cert. que existen 3 formas de estimulación no coital para ayudar al orgasmo, que és el que us he dit abans. N'hi ha una que és por relajación, que és que em fa massa risa, que és la persona se relaja y respira estimulándose hasta llegar al orgasmo. Aviam, relajarse y estimularse no va junt, no puede. Jo Això no ho seria... entenc. Caldea d'Andorra seria una bacanal. Tothom relaxant-se allà. Ui, fa poc vaig anar a un què? balneari, Bueno. estava a la mar de bé, tu. Orgasmes. Bueno, l'altre és por presión del clítoris. Té lògica. I, o sigui, està molt mal escrit això. Bueno, por presión Infobay. del clítoris y en el hombre por masturbación manual. Que en Pajuela. este caso los músculos están tensos. La pajuela. Que seria una pajulia tota la vida. Y l'altra que és por respiración y contracción de los músculos del periné. Aquí está escrit El periné. periné. O perineo. Català. No, Perineu. No, Pirineu català. Pirineu. Els Pirineus Els catalans. En fi, és igual. I això, que en aquest cas has de fer com moviments de cadera, inspirar i contraure els músculs de la pelvis, bla, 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 comportar-la endavant i després relaxant. Si a algú li interessa, el més que s'acosta a lo que podeu fer per aconseguir això són no me'n recordo com se diu, exercicis de Kegel o alguna així. Molt bé, ho buscarem. Es diu Kegel, que és entrenament del sòl pèlvic per les dones. Bueno, esperem que aquest programa us satisfagi... Us satisfagi? Satisfagui. Us satisfagui Bueno, crec les que es pot vides... dir de les dues maneres. És igual. L'especialista es diu Herbenik, per cert, Vale. que el singular és I que us correu molt Herbenik. i que feu poc esport. I home, que d'aquí a la setmana que ve hi hagi moltes I alegries. que si teniu agulletes I molt després esport. de follar, algú falla. Exacte. Vinga. Vinga. Adéu, que vagi Apa, molt bé.